Per fi, després de dos anys, ho van fer, ens interessa a Marc i ara estem ací, a Ador, i la novena volta peu a Ador dintre del circuit de curses populars a Fort Valldigna. L'ambient que hi ha ací, a esta plaça de l'Ajuntament, a esta plaça de l'Església d'Ador, és increïble, que ganes teníem de tornar a retrobar-nos amb els runners. Jo estic, bueno, desvanit amb l'ambient i, per supost, amb esta carrera que no hi ha que perdre, és una de les més dures del circuit, que comença ja. Arrenquem. Juan de corredor ya, pero así. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, bien. ¿Preparada? No. Ah, bueno, pues vaya tela, ¿no? ¿Qué vas a hacer? ¿Calentar un poquito ahora? Sí, ahora va a calentar un poco. ¿De dónde venís? De Inglaterra. De Inglaterra, directamente hasta Ador, ni más ni menos. No, ¿de qué club? Muy bien, sí. Pues a tope, ¿no? De Publidom, sí. Oye, muy bien, un nuevo equipo que se incorpora al circuito. Sí. Bueno, a por todas, supongo, ¿no? Gracias, sí. ¿Equipo, bueno. ¿Equipo a tope o qué? Espero que sí, no sé dónde estarán, pero... Bueno, venga, va, ves a calentar, venga, que no te dejamos, vale, venga, chao. Bueno, y la banda de música, anem a comprobar que está a punto de amenizar esta cursa, esta novena cursa, volta a peu a Ador, una volta a peu complicadísima, pero hola, ¿qué tal, cómo estás? Muy bien. ¿Qué tal, combate, te van bien? Yo de la Font. De la Font, así el costa, ¿no? Costa, sí. Bueno, allí teniu la cursa dels enamorats, ¿no? Y así a Ador teniu la cursa dels pendents pa camunt, ¿no? Sí, vaya. Yo la primera que vaig a fer-la. La primera, pues, prepara, ¿no? Sí, sí. ¿Ya te han dit algo? Ya me han dit algo, ya. Un company está ahí mirando como le dir, vaya tela la que le espera. Y ell no ho sap, la que le espera y ell no ho sap. No, els dos venim de novatos, uy. Pues mira, que vaya molt bé. Moltes gràcies. La sort és Fontero. Vale, gracias. Escabuts. Mira, y continué. Mira quin ambientazo. Ya, anem a parlar amb els músics. Vas a tocar ahí for Wii, ¿no? Home, clar. Sí, a tope. ¿Qué vas a pegar, Wii? Ahí a mí, ¿no? Lo que toque. Este es el ambiente que ya se adora. ¿Qué tal, cómo estén? Molt bé. ¿Veniu? ¿Del Real? Del Real. No podeu negar, ¿eh? ¿També? Així està el senyor alcalde. Senyor alcalde del Real. Dile que vinga al senyor alcalde del Real. Gustavo, vine. Gustavo Mascarell, ¿cómo estás? Molt bé, pues mira, anem así a fer un poquet d'esport i a intentar no patir massa calor. Serà difícil. A veure, serà difícil, però comparat amb el dimecres, avui podem tocar madera de que avui estem millor, però bé. M'han dit que el circuit és molt facilet, és tot planet, que en 5 minuts ja l'heu acabat. Sí, el poble d'Ador és una gràcia, és planet, excepte en el quilòmetre 5 que pujarem al Collao, la resta és tot planet. Però bé, molt contents. En ganes, no? Ja han tornat. Sí, després de dos anys la gent tenia ganes, es nota molt, en Xeresa la cursa passada, esta i la resta, la gent té ganes de fer esport i... A tots que passe una calorosa vesprata en Ador. Gràcies, Gustavo. Vale, a vosaltres. Ahí tenim... Hola, què tal? També del Real, però és que no pareu, eh? Mira la colleta que som. Sí, està l'alcalde, bueno, tot el món, sí. Tu també, per supost. Ui, la primera que faré jo de... La primera? No has estat a Xeresa? No, això vaig fer pelles. Bueno, has fet pelles i te l'has vingut a la milloreta, no? Ei, home, molt va la matraca. Vale, doncs pega-li, vinga. Vale, gràcies. Mira quin ambientazo tenim ací. Estàs buscant algú? Buenas, no. Hola, què tal? Però si estàs buscant-me a mi, no? Sí, ara està buscant-te, ara, i a l'hora que puguem parlar, com estem? Molt bé, què tal, de categoria, no? Així estem, poca caloreta, però anem a donar-ho tot, tot el que puguem. Sí, tu creus? Està complicat, perquè la puxadeta mos ho farà pensar, sabent-ho ja de 3 anys. I la baixadeta després, que gust. La baixadeta, sí, guardaré un poquet de forces per apretar ahir. Pues ahí a gaudir-ho moltíssim. Molt bé. Bueno, què vaig a veure? Adéu. Mira, continuem vegent més atletes que venen cap a la línia de meta. Hola, què tal? Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Ara és? De Gandia. De Gandia. De quin club en concret? Perquè veniu els dos equipats. Independents. Independents, però al mateix temps duals, no? Exactament. Quines ganes teniu de fer avui esport? Sí, en estiu, bueno, ara fa molta calor avui i està dureta, molta pujadeta, però hi ha moltes ganes d'afrontar-la. Normalment practiqueu esport durant la setmana per a preparar aquestes curses? Sí, diversos dies a la setmana.
Ya em vas a entrevistar después de la mitja marató. No, pues a la otra vegada, y si no que te vegen y te coneguen y digan, mira, este chico, Pau, qué runner es, ¿no? Sí. Pau y Jordi, qué runner. Sí, yo soy colaborador de Telesafo. Sí, ya lo sé, tú eres el number one del básquet, es decir, que esteu ahí clavat en el esport a tope. Sí, totes les setmanetes intentem estar ahí, fem muntanya també, pla... Ja esto ho teniu fet, això avui, ho teniu fet. Ja veurem, Pau i Jordi, que vaja molt bé. Moltes gràcies. Vale, adeu. Mira, quanta gent tenim ací al voltant d'esta plaça de l'Església d'Ador i nosaltres anem cap allà, cap al punt d'eixida, el tret d'eixida d'esta novena volta a peu a Ador. Anem a veure, aquí ve gent per allí. Bueno, tu no te vas a escapar, com estàs? No, che, bé, bé. Com te diuen? Àlex. Àlex, d'on vens, Àlex? De Benarjó. De Benarjó, la teua companya, amiga, nòvia, germana, cosina... No volia parlar a nosaltres, che, que sí, que val la pena, que després el veus en la tele i dius, mira, si sóc jo. I passes vergonya, també. De vergonya, no, no m'ho sé, no m'ho crec. Però què tal, preparats? Sí, jo crec que sí, és la primera vegada que la fem i esperem per la meva acabar bé, en bones condicions. Què t'han comentat d'esta cursa, d'esta volta? És prou dura, és prou dura. No! Molta pujaeta, molta baixaeta i al quilòmetre 5, si arribes bé, tens possibilitat d'acabar en condicions. Doncs anirem seguint, no? Vas a fer-les totes? Sí, sí, sí. Tot el circuit? Totes les que puga i més. Ahí, en ese espíritu me agrada, muy bien, enhorabuena, que vaya muy bien. Adiós, gracias. Mira, ahí está, el espíritu que a mí me agrada. Y vamos a continuar para la mesa que ya por así, a ver que nos conten desde Teika. Hola, ¿qué tal? Hola, buenas. Mens. Desde Gandía. Gandía, ¿no? Directamente, de Gandía. ¿Has vingut a peu o en bicicleta? No, no, no. He deixat el cotxe ben junt i he vingut corregant. Tenia que fer esport, jo dic, així no veniu de Gandía, veniu ahí a Preseta i a fer un poc de calentament, no? Avui ja, per lo menos entre el calor i el moviment, sí, guai. Esteu a punt d'eixir, queda no res, uns minuts, estàs preparat? Sí, sí. Bueno, anem a intentar-ho, perquè estàs... Ja t'ho estàs pensant. És complicat. Però bé. Segur que la disfruteu moltíssim, no? Ja no, ja quasi sol, és a dir, ja no apretarà tant. Ara fa bo, ara fa bo i el vent fa fresquet, fenomenal. Tu eres el que es posa de la música o eres el típic que xarra i dona un poc pel sac? Com està el tema? No, jo vaig a la meva bola, per lliure. Que no el parles, no? Si no t'ofegues i t'agarra flato. Jo vaig mirant el reloj i a la meva bola. Així n'amora. Sí. Que vaya muy bien. Gracias. Gracias a tú. De Teika, por supuesto, no podía faltar el club Teika. Teika, que siempre está en todas las curses. Uy, me he tropezado. Hola. Ay, hola. ¿Qué tal? ¿Cómo te digo? Muy bien, Paula. Hola, Paula. ¿De dónde eres? De Gandía. Vingut a peu, caminant, en cotxe, en cotxe, patinet. En cotxe, en cotxe. Tu eres de la que es posa els auriculars. Sí, sí, sempre. A mi em fa falta un poc de música perquè si no... Te motiva la música. Quina música escoltes, per curiositat? Reggaeton. Reggaeton. Perquè té ahí més ritme, saps? Vicente no ho té molt clar, la Vicente. Què? No t'has quedat. Tu què escoltes de música? Jo no em fico música perquè em dona calor. Per córrer no em fico música. Si no es posa música, que avorrit, no? Bueno... Què fas? Penses en algo? Com et motives? La mente en blanc, però si penses no acabes. Això és que, a veure, almenys jo, cada un té les seues coses que li funcionen. A mi m'agrada no pensar. Vas tirant avant, vas en grupet, en qui siga, i fins que acabes. Molta sort als dos, a Paula i a Vicente, i que vagi molt bé. Això esperem, acabar-la mínim i després ja veurem. Segur, segur que sí. Sí, sí, segur. Que vagi molt bé, gràcies. El Garbí, hola, què tal? Hola, com està? Que ganes teníem de tornar a veure vos, eh? Així estem a veure, ja comencem una temporada més, ja està. Que bé, ganes, no? Què has estat fent aquests anys que no ha hagut curses? Què heu fet? Pues montar-ho conforme podíem per distraure-nos i fer un poc de deport, ja està. Mantindre-nos, ja està. Marxa. I ara non-stop, sense parar. Ara no, ara anem a veure si les fem totes, ja ho. Pues ara a pegar-li fort, eh? Sí, molt bé. Adéu des del Garbí, des del Club de Córrer del Garbí. I fixem-nos que ja està tot el món preparadíssim per a començar esta novena volta a peu. Hola. Hola, buenas. D'on vens? De Novelé. De Novelé, això està a la... De Xàtiva. Al costat de Xàtiva, molt bé. I allà a la costera fa molta calor, així que no crec que ho notes molt la diferència. No, que va, allí fa més. Allí fa més. Prou més, prou més. Has acostumat, la cursa jo crec que anirà molt bé. No, fa bon ambient i n'hi ha mogolló de gent. T'has apuntat al circuit? Estàs inscrit? Sí, m'he apuntat al circuit. És la primera que fa, la primera no la vaig poder fer i és la primera que vinc. La veritat que molt bé, molt bé. M'han dit que és de les millors. No ho sé, no ho sé, a veurem, a veurem. No conec ninguna carrera d'ací, així que vaig estrenar-me en totes. No ho comptes. Ja veurem, ja veurem. Quan l'acabem ja veurem com va. Està molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Nosaltres anem a començar ja. Comença l'hora de la veritat en esta novena volta a peu a l'or.
Ya estem així. Comencem. This room is big enough for two, and I wanna do that something, something that will blow your mind. Do you know the things you do to me? Touch me and I'll make you understand. Yeah. Do you know the things you make me feel? I can show you if you take my hand. I just wanna dance, dance, dance with you. Let me take you under where nobody can see. I just wanna dance, dance, dance with you. Harder than a summer, so put your hands on me. Put your hands on me. Get it off, we are never done. I'm Julian, baby, you are like the sun. Pour out your love, pull me to the top. Let me hear that champagne bursting.
patience. I'm running, running, running out of patience. There's gotta be somebody who can save me. Gotta be someone who feels the same. Cause I've been all by myself, got nobody else to help ease my mind. I feel so lonely, so goddamn lonely. Can't be the only one. No, I can't be the only one, only one, only one. Only one, only one, only one.
break up and you slam the door. I messed up on the bedroom floor. What the hell do we do this for? I push you out but you come back. That attraction, we can't fight that. Oh, keep telling myself that. Sad love, we got that fun love, we got that young love, yeah, that dumb love, we got that mad. Continuem així, Ador. Ja la cursa ara mateix està en ple moment, en aquest moment crucial, en dalt de l'ermita. Nosaltres anem a aprofitar per a parlar amb la gent que està així, d'animadora, que també hi ha gent molt important, són persones que animen, no? Als... Hola, què tal? Hola. Hola. Que té vergonyeta ell. Com estàs? Com te diuen? Pau. Has vingut a animar a tope, no? Sí, a veure la carrera. A veure, lo teu de, això de correr no? No, és molt. No, lo teu, no? Però hi ha algú que dona a veure els corredors esforçant-se, suant, i després, i patint, clar, tu veus sempre la part negativa, però... I quan acabes la cursa i et sents tan bé, no? No, massa calor i massa dura. Bueno, pues, jo ho he intentat, que no siga per... Però aplaudis molt, no? Sí, ara quan arribi a meta, aplaudis. Després eres el típic que t'apuntes al sopar de després de la cursa. Això sí, això sí. Molt bé, disfruta, gaudis, igualment. Gràcies. Ahí està, és una altra vessant important, no? La de gaudir mentre estàs veient... Hola, què tal? Hola. Ui, mira, això és el millor, no? Estar així en una cerveseta... Marques, no, por favor. Oh, que bé, no? Ai, molt bé, eres una crack. Bueno, què tal? Com estàs de lujo, no? De categoria. Impossible, prenguem-te la cervesa. Deguem patir als altres, no? Claro. Un dia un xic que estava ahí mirant, diu, no, jo és que soc dels que després me queda a sopar el post-carrera, no? Que és millor, no? Que estar ahí corrent, ahí dalt, la calor que fa, no? Claro. I esta carrereta que és pesadeta, eh? Sí, no? Eres així? Sí. Molt bé, o sigui, promocionar el poble total, no? Claro. Home, estem així, promociona-lo, di-li que la gent que vinga a Ador, que vinga a les festes, als moros, als cristians. Pues podeu vindre al poble d'Ador perquè la gent d'Ador és de categoria. Ahí tenim la turista info d'Ador en directe així esta vesprada, gràcies.
A vosotros. Que vaya a volver la cerveseta. Está freda, la nota yo que me ve la chelor desde así. Sí, sí, sí. Fixeu-nos que ja està a punt de plegar la gent així als corredors per este carrer principal de la població d'ací d'Ador. No res, els tornem a veure. Gracias. Bueno, ¿qué tal? Primero, ¿no? Campeón. Sí, pero muy duro. Bueno, yo te veo muy bien, ¿eh? Sí, pero sabes, yo... Enhorabuena. Segundo. Yo estaba en Javia andando todo el día, ya vengo directamente a la carrera. Pues ya estoy cansado, pero bien. Vaya, vaya, tuyo lo normal. Racing. Bueno, enhorabuena y a por la siguiente. Sí, claro. Gracias, muchísimas gracias. Vamos a hablar ahora al guañador, no, el segón de Camayaes, Tanner. Tanner del Club Camayaes, de Atletisme de l'Alqueria. ¿Qué tal? Un poco cansat. Molt cansat. ¿Cómo ha sigut la prova? Dureta. Yo estic acostumbrat a lo que es Planet y así me... Bueno, es un poco más, ¿no? N'hi ha que... Anar en cap. Molt bé, ho has aconseguit. Eh? Home, no hi ha qui pare a Racing, este home que ho fa a Topols, però bueno, ho ha fet molt bé. Primera volta que el faig, el circuit este, així que bé, anem. Pues no, enhorabona i a gaudir del que queda de la vesprada ja relaxadament. Tercer classificat, des de la platja de Seraco, el representant del Club Deportiu del Quijote, val? Però ell és Juan i és de Carcaixent, de la Ribera Alta. Juan, enhorabona. Gràcies. El pòdium. Sí, bueno, tercer. Es que... Está muy bien, ¿no? Digo, tercer, como si eso fuera, no sé. Sí, no, está bien, porque la otra va a ser cuarta, esta tercer, la próxima segunda. 27 minutos, ¿no? Pues creo que 28. 28, yo creo que no. Pues... Fixa't que yo creo que no. Ah, pues 27 horas serán, sí. Muy bien, está muy bien. Sí, sí, la verdad que sí. Otra representación del Quijote, mira, ahí tenéis a los compañeros. ¿Qué pasa en el Quijote? ¿Qué pasa ahí? Pues que son un equipo gran. Y... Son un equipo gran, pero ¿entreneu junts? ¿Os calfeu junts? Sí, a ver... n'hi ha un grup d'entrenament que
está al voltant de Félix Pont, que es el entrenador, y allí pues... Coneguem-hi, el coneguem. Tal, y allí pues de vegades, ells queden més, jo vaig quan puc. Bueno, pues enhorabona, Juan, de Carcaixent, que gaudisques del que queda de dia, i ja la propera, ja sí, no? També. Sí, sí, Mat. Mat, uf, tela. Allí votem de bote a bote. Sí, ja me pilla més provet. Que vaya muy bien. Muchas gracias. A ver si lo conseguimos al final del circuito. Venga, gracias. Adiós, gracias a tú. Es el tercer clasificado y continúen aplegando mes y mes y mes atletes a esta novena Volta a Peu. Hola, ¿qué tal? Muy buenas. Muy bien, ¿no? Bastante bien. El collado ese sube un poquito, ¿eh? Pero lo has conseguido, has llegado en un tiempazo. Bastante. Estoy bien. Entrenando mucho, imagino, ¿no? Hombre, ya. Desde septiembre que no paramos, pero ahora en agosto... A ver si paramos un poco. No, porque continúan habiendo carreras, ¿no? Ahora viene Simat, luego vendrá... Dos fuertes, esperemos parar en agosto. Un poquito a descansar. Y las que si no, se nos hace largo. Ahora a disfrutar de la tarde, de lo que queda, ahora a descansar. Sí, y a una buena cervecita. Eso te iba a decir yo. Enhorabuena. Ella es la primera clasificada. Hola, Isa, ¿qué tal? Enhorabuena. Estás matada, ¿eh? Estoy baldá. Baldá, baldá. Porque ha sido muy dura. Las baixades, sobre todo, me han matado. Pero claro, he hecho un nivel, puchando y baixant, pero yo me tengo que frenar, me voy de morros, pero ve, ya está. Nos alegrem moltíssim después de dos años que tornes a engancharte, que tornes a estar amb nosaltres al circuit y que sigues la campeona, al menos de esta carrera, y que a tope, ¿no? Sí, farem lo que podrem y sobre todo divertirse. Muchas gracias. Ahora descansa, relaxa, respira. Gracias a tu enhorabuena campeona, la primera, Isa, de Club Camallaes de la Alquería de la Condesa. Continúen aplegant més atletes. Yo pensé, anem a deixar-la que respire un poc. Yo pensé que el Club Novetlé este any té que fer història en este circuit. Ha entrat pegant fort a molta gent, com el Quijote, però el Novetlé, el club esportiu La Vespa de Novetlé, La Vespa, que la tenen darrere, gira't, gira't. Ahí está, muy bien. Y la segunda clasificada, Silvia, ¿qué tal? Enhorabuena, eres de... Yo soy de Enguera, pero corro con la Vespa de Novelé. Bueno, increíble, todos sois de ahí, de la Ribera, de la Costera, y estáis ahí en un equipazo, ¿no? Sí, la verdad es que tenemos un super equipo y me siento súper orgullosa. Somos mucha gente, hay mucho ambiente de, no solo de competitivo en carrera, sino fuera de la carrera. En general todo, ¿no? Sí, sí, nos lo pasamos muy bien. Además, la temática de la indumentaria de runner, muy curiosa y muy llamativa y, bueno, que está teniendo una aceptación increíble, ¿no? Sí, somos muy visibles. Muy visibles, eso iba a decir. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo has visto la carrera? Pues yo la primera vez que la hago y la verdad es que es muy rompepiernas, muy rompepiernas. Me habían dicho que era duro del kilómetro... 5,5 a 6,5, pero vamos, pienso que es duro desde el kilómetro 200 metros, así que... tope. Sí, sí. Bueno, el calor parece que ha bajado bastante, ¿eh? Sí, la verdad es que yo pienso que por el interior hacía más sensación de calor, aunque aquí mucha humedad, pero bueno, hemos corrido de menos a más, así que bien. Muy bien. Y ahora Simat. ¿Vas a ir a Simat? Sí, sí, también iremos. ¿Ela, no? Sí, sí. ¿Estás preparada? Tampoco la he hecho nunca, así que a ver con lo que nos encontramos. Pues mucha suerte, Silvia. Gracias. Enhorabuena. Iron Mami, la tercera, el podio. Un Iron Man. Vaya máquina de mujer y ha sido madre. Bueno, ¿qué más se puede pedir? Oye, teníamos muchas ganas de volver. Hemos vuelto y encima hemos visto que hemos recuperado atletas grandes como tú. Enhorabuena, primero que nada. Y segunda por ese tercer puesto en el podio. Sí, estoy contenta, porque ya te digo, hice un Ironman hace 3 semanas, luego descansé y he empezado a entrenar la semana pasada, o sea que... ¿Es una máquina? ¿Dónde lo llevas en los genes? Entrenar, la constancia, hace mucho. ¿Ha sido mamá de un niño o una niña? Una niña. ¿Una niña y se llama? Amaya. ¿Amaya va a ser igual de campeona que su madre? Más, será más. Hombre, seguro que los valores que le vas a inculcar van a ser muy en el deporte, muy metódicos y que va a ser seguro otro atleta, una futura atleta, segurísimo. Sí, sí, sí. Siempre las generaciones futuras son mejores. Pues ya es, ¿eh? Decir que es mejor ya es, pero bueno, seguro que sí. Enhorabuena, a disfrutar de esta victoria. Muchas gracias. Gracias a ti. Tenemos una cara coneguda que tenía muchas ganas de retrobarnos y ella, la Iron Mami, que acaba de venir de hacer un Iron Man, ha segut la tercera clasificada al podium de esta novena Volta a Peu a Ador.
¿Cómo porteu? Ei, bé. Així. President, vaya tela. Pues ahí en Almoines, vamos, no teniu techo. No, home, tenim un bon club i tal, i anem a cada vegada anem a més. Això per això, cada vegada... Tenim gent nova en el club, tipo Carlos, que és un màquina, i tal, i volia dir unes parauletes ell també, com a... Carlos, tu és el micro, esteu. Vull dir que estic molt content de compartir l'esport amb els meus companys d'Almoines i ja vam disfrutar molt de la segona cursa popular del circuit de... d'ací de l'Alçafort. Sí, d'ací a la televisió ja, eh? Ja va en propulsió per cada dalt. Bueno, anem a seguir parlant amb més protagonistes. Què tal, com estàs? Bien, maravilloso. Cansado. Mucho. Me ha agotado. Muy, muy dura la carrera, muy dura. ¿Has estado mucho? Sí, bastante. Vale. Ahora ya se ha acabado. A disfrutar, eh? Bueno. Bueno, continua este goteig de gent. La gent se tira l'aigua per el cap. Tanta calor fa? Yeah, m'has pillat banyant-me del tot. Tanta calor fa o què? Molta calor. Sí. Molta calor. Tu no entens, ahir, o què? No, jo estic de categoria ara mateixa, però tu no, eh? Nosaltres un boquet de calorat, però bé, massa bé. Ha anat molt bé, no? Sí, ha anat bé. Unes quantes rampetes, però bé. Són cosetes que passen. Gaudint del dissabte de vesprada. No podem anar més. A disfrutar. Adeu, gràcies. Continuem amb més gent, més protagonistes. Continuem pujant. Mira, per exemple, Pasqual. Pasqual, com ha anat? Molt bé, molt bé. Sí? Molt pesat, però molt bé. Però com sempre és igual, ja la coneixem. Sabeu de què baixa? A la marxeta. Molt bé, pues, ple Pasqual. Pasqual, eres? Pasqual, sí. Pasqual. On eres, Pasqual? De Villalonga. Hacia el costat, eh? Al costat. Teniu de categoria. Tu estàs acostumat a les empinadetes? Sí, però no t'acabes d'acostumbrar mai a aquestes pujades. Vols dir? Sí, home, esta carrereta dureta. Toca amunt, però bé. Molt bé, molt bé. Ara, suaet, a dutxar-se i a sopar. Melonet i aigua. Vinga, a descansar. Bueno, quanta gent, que bonic és tornar a aquestes curses populars a Fort Valldigna, tornar a Dor, i ho farem durant els propers dies, les properes setmanes. Estarem a Simat i a un fum de pobles de la comarca de l'Alçafort. Jo en aquest ambientazo que tenim ací a Dor, en aquesta panoràmica espectacular, ho deixem. Anem a gaudir de més dies ací a Soul Runners, a la televisió, a Telesafort. Recordem que ens veurem en les properes edicions. Continueu entrenant i gaudiu moltíssim de l'estiu. Fins la propera. Adeu.